Hola, bon dia. Soc l'Unai Ferraquino, de Sant Quirze del Vallès. Us vinc a dir que he entrat al projecte Youth, un projecte de Caixa Fòrum, Caixa Escena, i les representacions finals seran al Teatre Nacional de Catalunya. Aquest projecte em vaig apuntar gràcies a l'Escola d'Espais d'Arts Escènics de Sant Quirze, que em van donar l'oportunitat per poder apuntar-me al càsting. Vaig anar a fer el càsting aquí al Caixa Fòrum i vam fer unes entrevistes amb els directors, vam preguntar sobre la meva vida, una mica què feia i tal, i llavors després em van dir que vingués un altre dia aquí al Caixa Fòrum a fer un assaig amb tota la gent i aviam què. Llavors, jo estava una mica nerviós perquè tampoc sabia què havia de fer. Em van dir només que portés xandall i ja està. Total, vaig anar a fer aquest assaig i hi havia, si no recordo malament, unes 24 persones. D'aquestes 24 persones es quedarien amb 16 finalistes. 15, que serien els que finalment farien l'obra aquesta. A l'assaig aquest ens van fer una mena de classe corporal, d'expressió, i després vam començar amb unes preguntes que ens feien personals i havíem de sortir allà al mig. Teníem 2 focus enfocant-nos en un punt mort de la cara i havíem d'explicar una mica què pensàvem i tal. Després, quan vam acabar, aquella mateixa nit, ens va dir una de les directores que ens enviaria un missatge confirmant-nos si realment havíem estat seleccionats o no. Em van dir que sí, i llavors des d'aquell moment hem anat tenint diferents assajos i aquí estic, actuant al Caixa Fòrum, i la setmana que ve comencem al Teatre Nacional ja perquè en res comencem les representacions finals.